Convergència per les Illes vol desmarcar-se del passat d'Unió Mallorquina. El seu candidat a Palma, Miquel Munà, ha demanat al Partit Popular que en la pròxima sessió voti a favor del Codi del Bon Govern. Tots els codis que ajudin, 1, a rehabilitar la figura dels polítics, 2, a que quedi absolutament palesa la disculpa pública que han de demanar els polítics, haguem estat o no dins aquesta gestió per l'espectacle dantesc que hi ha hagut en aquesta legislatura, si qualsevol acte o símbol que representi la restitució d'allò que hauria de ser, ho recolzarem sense cap tipus de dubte.